El Centre Excursionista de Balaguer ha presentat el Kilterboard, una nova estructura del rocòdrom de Balaguer que permet la pràctica de l'escalada d'una forma interactiva. El Kilterboard compta amb unes preses estandarditzades. La singularitat és que aquesta nova instal·lació permet a l'escalador dissenyar la seva pròpia ruta mitjançant una aplicació mòbil. Una vegada carregada amb l'APP, la via al plafó s'il·luminen al llumler de les diferents preses. A més, també permet utilitzar en temps real altres rutes dissenyades per altres escaladors o planificar un entrenament en diferents nivells de dificultat, ja que tant el panell com les preses estan instal·lades de la mateixa manera a tot el món, fet que permet que sigui una instal·lació interactiva. Llavors, el mateix panell el tenim aquí, com pot estar a Japó, com pot estar als Estats Units, a tot arreu estan les preses posades de la mateixa manera i és una manera d'escalada interactiva. Pots provar blocs que està provant algú altre a qualsevol altre lloc del món que tingui exactament el mateix plafó que tenim aquí. El panell també pot variar la seva inclinació, augmentant encara més el grau de dificultat. Sí, exacte. La gràcia està en que cada via que proves té com una dificultat concreta i llavors té la gràcia aquesta de una mica la competitivitat, de provar cada vegada vies o blocs més complicats. I llavors això, vas jugant una mica amb l'aplicació i si vens sol és molt senzill perquè simplement poses, ja tens els blocs marcats i ja tens les vies preparades per escalar i per entrenar i no et cal pensar. El Kilterboard va ser creat als Estats Units i actualment hi ha 6 rocòdroms que tenen el mateix panell a tot l'estat. El de Balaguer va ser el quart i confien des del centre que s'instal·len a més llocs del territori. Aquesta nova instal·lació ha tingut un cost de 18.000 euros que han estat sufragats amb les quotes dels socis i el centre excursionista. Per donar a conèixer el rocòdrom i aquesta nova instal·lació, el centre ha organitzat aquest dissabte 5 de novembre de 5 a 9 de la tarda una jornada de portes obertes. Segons Pol Ortiz, a Balaguer hi ha molta gent que desconeix que hi ha una instal·lació d'aquestes característiques i la jornada permet crear una mica de cultura d'escalada. Lleida és una de les millors zones del món d'escalada, si no la millor, i que l'escalada és un esport que està bé potenciar i aquí l'Ajuntament ens dona molt recolzament, el centre excursionista també sempre que hem demanat i estem intentant que, no és ben bé crear una escola, però que sí que crear una mica de cultura d'escalada i d'esport de muntanya a Balaguer. I amb aquesta instal·lació, tindre una instal·lació com aquesta, que ara mateix és puntera, que per entrenar per la gent que vol anar a roca està perfecta, està bé que la gent ho sàpiga, que tenim això aquí i que els propis socis del centre, que alguns potser no ho saben, ho puguin vindre a provar de manera gratuïta. Per la seva banda, el paencap de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal, ha felicitat al centre per la iniciativa i ha manifestat que és important una instal·lació com aquesta en una zona tan important a nivell d'escalada. Sí, en aquest cas, primer felicitar el centre excursionista per la iniciativa. Tenen una gran instal·lació que, a més, amb aquesta jornada de portes obertes que es pretén fer, el que es vol és també donar-ho a conèixer. Estem en una zona privilegiada a nivell d'escalada, però hem de tenir també rocòdroms i llocs on pots entrenar, on pots practicar, perquè, per exemple, ara mateix a l'hivern, segurament quan surts de la feina és molt difícil trobar-te en una hora que hi hagi sol, no? Per tant, esperes el cap de setmana i durant la setmana tens la possibilitat d'entrenar. El rocòdrom de Balaguer està instal·lat al pavelló Molí de l'Esquerrà i es va inaugurar l'any 2009. A poc a poc s'ha anat ampliant i va ser l'any 2015 quan es va signar un conveni entre la Paeria de Balaguer i el centre excursionista per a la seva gestió. Actualment el rocòdrom compta amb prop d'una 80ena de socis.